El Consell ha aprovat el decret pel qual s'amplien els terminis de la norma que regula la tipologia i el funcionament del centre, serveis i programes de serveis socials així com el seu ordenament dins de l'estructura funcional, territorial i competencial del sistema públic valencià de serveis socials. La vicepresidenta segona i consellera de Serveis Socials, Susana Camarero, ha explicat que l'objectiu del govern valencià és millorar i perfeccionar aquesta norma, atenent al consens amb les entitats afectades. Així mateix, ha remarcat que esta modificació parcial s'ha realitzat després d'escoltar les reivindicacions del sector i analitzar les més de 1.700 al·legacions rebudes sobre la dificultat de les entitats per complir els terminis. 1.790 alegaciones. Las propias entidades nos han manifestado en reiteradas ocasiones las dificultades que suponía su aplicación. Insisto, muchas de ellas han dicho que tenemos que cerrar, no podemos seguir con, con el cumplimiento y además no debemos olvidarnos que ha habido un intento de, la, de suspensión cautelar y eh, distintos recursos contenciosos administrativos sobre ese recurso. Por lo tanto, hemos eh, tomado la decisión, después de escuchar eh, de forma activa a todos los implicados, de mantener el decreto, pero modificarlo eh, para... poder eh, atender las necesidades y las reivindicaciones de ese sector, del sector afectado. D'altra banda, el ple de l'executiu valencià aprova també els nous criteris lingüístics sobre l'ús del valencià en l'administració de la Generalitat. La portaveu del Consell, Ruth Merino, ha subratllat que s'ha tingut en compte la necessitat que l'administració utilitzi un llenguatge clar, directe i molt més pròxim a la ciutadania. Estos nuevos criterios lingüísticos que ya habían sido anunciados también por el conseller serán... aplicables en la administración de la Generalitat y en su sector público instrumental, así como en las actividades que cuenten con la colaboración o con la financiación de la Generalitat mediante subvenciones, contratos, convenios o patrocinios. Estos criterios servirán de guía a cualquier persona interesada en el uso del valenciano tanto oral como escrito y homogeneizarán los textos y las comunicaciones del Consell con los ciudadanos y con las instituciones. Així mateix, el Consell ha acordat la licitació d'un acord marc per al subministrament del material que requereixen els laboratoris de Fisabio, Incliva Isavial, i Sabial i l'Institut d'Investigació Sanitària, la FE, com material de laboratori, equips de protecció o software. Finalment, el Consell ha acordat autoritzar la celebració del segon contracte d'acord marc del Ministeri de Sanitat per a l'adquisició de vacunes infantils i per a persones adultes. Aquest contracte té per objectiu la selecció de les empreses que subministraran les vacunes, amb un valor estimat de més de 21 milions d'euros i una durada de 12 mesos amb possibilitat de pròrroga.